passar. Avui us demanaríem, si us plau, que quedi bastant lliure aquest espai, perquè si filmen l'arena no, després no es veu res. Sinó. Benvingudes i benvinguts a l'habitual cita dels divendres davant de la presó de Tarragona per demanar la llibertat dels nostres presos polítics i retorn de l'exili del govern legítim de Catalunya. Recordem a totes les persones assistents que a la ciutat de Tarragona disposeu de 7 CDRs, on podeu participar-hi, el CDR del Centre, el CDR l'Eixample, el CDR Francolí, Joan 23, CDR Llevant, CDR Peralta, Part Baixa i Sant Pere i Sant Pau. En acabar l'acte us podem donar un flyer amb adreces on podeu contactar amb el vostre CDR més proper. Us assegurem que l'objectiu d'aquests comitès és aconseguir la República Catalana d'una forma efectiva i no marejant més la perdiu. El poble va votar República el dia 1 d'octubre. Els CDRs no són persones violentes, ni són terroristes, tot el contrari, són persones de pau que creuen en la democràcia i en el dret a decidir i que lluiten per defensar el mandat del poble. També us recordem que aquí davant hi ha una guardiola per si algú pot col·laborar. És el que anomenem la caixa de resistència, que serveix per a fer front a possibles casos de denúncies, multes i pagaments dels rescatats del govern d'Espanya. També volem donar el nostre escalf al Comitè de Suport al Moviment Popular del RIF, així com a totes aquelles persones preses polítiques que hi ha per tot el món.